Compartim carrers, parcs i cases amb una gran diversitat d'espècies que passen desapercebudes en el dia a dia. Però bé, esmentarem aquelles que es poden veure a més indrets per tal que, allà on viviu, podeu identificar-les i admirar-les. La finalitat d'aquest reportatge és que les persones que no estan familiaritzades amb la fauna salvatge puguin reconèixer les espècies més fàcils d'observar a les nostres ciutats i pobles. Els animals poden variar segons la ubicació. Per exemple, a Lleida és habitual veure cigonyes blanques i a les localitats properes al mar, gavians de potes grogues. Segur que sabeu com és un colom roquer, però podríeu dir si aquestes aus també ho són? Doncs, per molt que s'hi assemblin, es tracta d'espècies diferents. Aquesta és una tórtora turca. Té una coloració grisa i llueix un collar negre molt característic. Potser no us hi havíeu fixat mai, però haureu sentit el seu cant. I també haureu escoltat el tudó. És més gran que el colom i la tórtora turca i quan arriba a l'edat adulta presenta un collar blanc molt visible. Continuem amb les aus. Estem envoltats de moltes més espècies de les que ens imaginem i diverses d'elles comparteixen mida amb un dels ocells més habituals dels nostres carrers, el pardal comú. La femella és de color marró clar i presenta una cella de tonalitat crema. El mascle, en canvi, és més fosc i destaca per la màscara i el pitet negres. Quan mascles i femelles presenten colors o mides diferents, diem que hi ha dimorfisme sexual. Sovint, les femelles tenen una coloració més discreta per passar desapercebudes mentre coven els ous o cuiden els pollets. Un altre exemple és el de la merla. La femella és de color marró fosc, mentre que el mascle és completament negre i destaca pel bec taronja llampant. Però no l'hem de confondre amb l'estorner, que presenta una cua més curta i un bec més recte, ni tampoc amb la gralla, de tonalitats més grisoses i ulls de color blau cel. Parlant d'ocells que els agrada estar acompanyats, tenim també l'oreneta comuna. Presenta un color blau elèctric, el coll vermell i una cua molt bifurcada. Arriba a la primavera a casa nostra i construeix els nius en fang a les parets dels edificis. Una espècie molt semblant és l'oreneta cua blanca, una mica més robusta, amb la part superior del cap negre i la inferior blanca. També destaca pel ventre completament blanc i una cua més curta. Amb qui podríem confondre les orenetes és amb els falciots negres, però aquests gairebé doblen la mida de les orenetes, tenen forma de bumerang quan volen i acostumen a nidificar en forats d'edificis, fora de la nostra vista. Si us agrada sentir ocells, us recomano aquesta aplicació gratuïta. Es diu Merlin Bird ID i funciona com una gravadora que enregistra l'entorn i et diu quines aus estan cantant. Ah, i no ens oblidem de dos rapinyaires que s'han adaptat molt bé a la vida urbana i que sovint es confonen. Tenim el xoriguer, amb tonalitats càlides i marronoses al dors, conegut per quedar-se suspès a l'aire mentre busca preses, i també aquesta espècie que sembla portar un casc negre i que fa anys que cria a la Sagrada Família, el falcó pelegrí.
Si passegeu per zones amb murs o pedres, probablement observareu sargantanes. Les més habituals pertanyen al gènere Podarcis. No ens aventurarem a identificar-ne les espècies perquè les diferències entre elles són molt subtils, però sí que us explicarem algunes curiositats. Sovint les veureu prenent el sol, ja que necessiten escalfar el cos abans d'activar-se, i si algun depredador les atrapa per la cua, poden desprendre's-en per escapar. Amb el temps, fins i tot, els torna a créixer. Pel que fa als mamífers, la veritat és que és difícil veure'ls als nostres carrers durant el dia. Tot i això, en alguns parcs i jardins podríeu trobar-hi conills de bosc. Tenen una cara molt simpàtica i les cries, els llorigons, encara més. Els que sí són més comuns són els artròpodes. Com passa amb les sargantanes, costa saber-ne l'espècie perquè n'hi ha molts i de molt similars, però en mencionarem algunes. Entre les abelles, les més conegudes són les abelles de la mel, que viuen en colònies organitzades al voltant d'una reina. Tanmateix, també existeixen les abelles solitàries. Després trobem els borinots, de cos més robust, i les vespes. I ara arriben uns dels meus preferits, els cèrfids. Són mosques que imiten la coloració d'abelles i vespes per evitar depredadors. La manera més fàcil d'identificar-los és fixar-nos en els ulls, que són molt semblants als de la mosca domèstica que podem veure a casa. I després hi ha espècies molt fàcils de reconèixer, com les marietes. No, això no ho són. Aquests són coralets. I elles són les marietes. També ens creuem amb papallones, cigales, saltamartins, aranyes, escarabats de tota mena i, clarament, formigues.